La proposta d'ordenances que ha presentat l'equip de govern de Convergència i el PSC és una proposta d'ordenances clarament reaccionària, que bascula cap a la dreta i que malauradament no es veu cap mena d'incidència del Partit dels Socialistes de Catalunya. Són unes mesures que en un moment com l'actualitat, en què hi ha moltes necessitats tant a nivells socials com ambientals, no aposta per un gir copernicà en cap d'aquests sentits, sinó que el que fa és mantenir un sistema que no busca la progressivitat ni tampoc busca portar solucions en l'àmbit del medi ambient o per aconseguir més justícia social a través de les ordenances. A més, nosaltres el que reclamem és que hi hagi una audiència pública sobre les ordenances perquè es pugui debatre i també que aquestes siguin explicades de forma clara i entenedora a tota la ciutadania de Girona a través d'un material específic. Finalment, com que l'Ajuntament té molts convenis amb empreses i entitats que els permeten que aquestes tinguin bonificacions, ens agradaria que es pengessin tots aquests convenis al web de l'Ajuntament. Doncs estem completament en contra de les diverses rebaixes fiscals de taxes que fan sota diferents conceptes a les empreses, com pot ser, per exemple, en el cas dels rodatges, com pot ser en el cas de la publicitat dels fanals o també per ampliacions de locals, entre altres exemples. També estem absolutament en contra de la proposta que ha fet el govern d'exigir que hi hagi una necessitat terapèutica per poder gaudir de la bonificació prevista per a famílies amb pocs recursos per fer ús de les piscines municipals. Creiem, a més, que en aquest cas hi ha un rerefons racista que ens preocupa profundament. A nivell de propostes que aportem des de la CUP Crida per Girona a aquestes ordenances, posem, per exemple, el cas del recàrrec del 50% que proposem que es faci als habitatges buits, també les bonificacions que proposem que es facin en aquells cotxes poc contaminants a nivell d'impost de circulació, o també demanem que s'augmentin les bonificacions als usuaris de la deixalleria. També demanem que s'estableixi un pagament dels usos turístics per estacionament i també demanem que s'augmenti la taxa a grans societats per l'impacte de tipus ambiental o social negatiu que tenen a la nostra ciutat.